Germanes i germans, el camí quaresmal que estem fent és un itinerari que ens condueix a la màxima prova d'amor que Déu ens ha donat. Déu, com recordem particularment en aquest temps de Quaresma, ens ha lliurat el seu fill únic perquè no es perdi ningú dels qui creuen en ell, sinó que tinguin vida eterna. Aquesta és la màxima prova d'amor d'un Déu que s'ha apropat a nosaltres i en Jesucrist ens ha estimat fins a la mort en creu. Heus aquí el signe que ens identifica com a cristians. La creu, plantada en el cor del món i de la història, revela als ulls de la fe la paradoxa d'un Déu que en Jesucrist ha volgut morir perquè nosaltres tinguem vida. Amb tot, si fem una mirada al nostre entorn i a la nostra quotidianitat, ens podem preguntar: i què canvia aquesta afirmació fonamental de la nostra fe en la nostra vida i en el nostre món? És cert que sovint podem trobar a faltar senyals o signes clars i evidents de l'amor de Déu per a totes les persones del món i de la història humana. Parlar d'esperança, d'un Déu que ens estima i ens salva, de Jesucrist que ha vingut per guarir-nos i alliberar-nos de tot mal, pot semblar avui dia d'un optimisme gairebé insolent, quan constatem en el nostre entorn com tantes situacions, siguin a nivell social, laboral o familiar, no són precisament motius per a l'optimisme ni l'esperança. Amb tot, una lectura creient de la vida i del món no s'atura amb la recerca de solucions econòmiques, socials i polítiques que indubtablement hem de cercar. Però més enllà de tot pragmatisme, de les contingències que ens toca viure o de les evidències que poden contradir la nostra fe, no podem deixar-nos endur per la inèrcia del pessimisme, del tot va malament i no hi ha res a fer. El missatge que se'ns demana és esdevenir signes de vida i de salvació. Mantenir l'esperança quan més necessitat hi ha d'esperar. Mantenir la fe quan més necessitat hi ha de creure i persistir. A l'Evangeli d'avui se'ns parla d'una trobada de Jesús amb un important fariseu anomenat Nicodem. Segons el relat, és Nicodem qui pren la iniciativa i va on es troba Jesús de nit. Intueix que Jesús és un home vingut de Déu, però encara el desconeix. Jesús l'anirà conduint a la llum. Nicodem representa en el relat a tot aquell que busca sincerament trobar-se amb Jesús. Per això, en cert moment, Nicodem desapareix d'escena i Jesús prossegueix el seu discurs per acabar amb una invitació general a no viure en les tenebres, sinó a buscar la llum i viure d'acord amb la veritat. Com Moisès en el desert enlairar la serp, també el Fill de l'Home ha de ser enlairat perquè tots els qui creuen en ell tinguin vida eterna. Ho hem sentit en l'Evangeli. És d'aquest Jesús enlairat a la creu de qui brolla la llum, l'esperança i la vida que Déu ens dona i la prova més gran del seu amor. Reconeixem en el crucificat totes aquestes realitats? Estem tan acostumats a veure la creu des de petits
que gairebé no arribem a veure en el rostre de Jesús tot el que ha fet per nosaltres. La nostra mirada distreta no acaba de descobrir en aquest rostre la llum que podria il·luminar la nostra vida en els moments més durs i difícils. Des d'aquest rostre apagat per la mort, des d'aquests ulls que ja no poden mirar amb tendresa a pecadors i prostitutes, des d'aquesta boca que no pot cridar la seva indignació per les víctimes de tants abusos i injustícies, ni proclamar la misericòrdia del Pare, Déu ens està revelant el seu amor per la humanitat. En aquests braços estesos que no poden ja abraçar els qui acudien a ell, i en aquestes mans clavades que no poden acariciar els leprosos ni beneir els malalts, està Déu amb els seus braços oberts per acollir, abraçar i sostenir les nostres vides i les de tots aquells que experimenten el dolor i el sofriment. Déu envià el seu fill al món no per condemnar-lo, sinó per salvar-lo gràcies a ell. Podem acollir aquest Déu, però també el podem rebutjar. Ningú no ens força. Som nosaltres els qui hem de decidir-ho. La llum ja ha vingut al món i està a les nostres mans acollir-la o no. Jesús assumeix en la creu l'obra reconciliadora de Déu amb nosaltres i malgrat nosaltres. Com gra de blat caigut a terra i sepultat en les entranyes del món, Jesús és promesa de vida nova, d'una albada de resurrecció que despunta com una bona nova per al nostre món. Com llevat amagat, com llum que vol ser claror en la foscor dels nostres dubtes, Jesús se'ns dona com una paraula plena de sentit per a la vida i la mort de la nostra humanitat. La seva llum és avui també la nostra i som cridats a deixar-nos il·luminar per ella i escampar-la a tots els qui ens envolten. Esdevenir en tota situació un signe de l'amor de Déu per a tots els qui, com Nicodem, el cerquen amb sinceritat de cor.